Hola, què tal? Avui el dia començava amb un temps força tranquil des del port de la Selva, la sortida de sol, pràcticament ni un núvol. A Ivars d'Urgell, en canvi, aquí el cel ja estava més carregat i Déu-n'hi-do la pluja que avui ha descarregat a l'extrem sud del país. De fet, a les imatges del radar es pot veure com ja des de primera hora del matí anaven arribant aquests ruixats, aquestes tempestes, les més intenses, sobretot a les Terres de l'Ebre, i aquí, doncs, a més, ha estat plovent amb intensitat i durant força estona. De fet, fins a les 4 de la tarda s'havien recollit aquests més de 200 mil·límetres a Alcanar, 67 a Amposta i quantitats al voltant dels 5-10 litres per metre quadrat a molts punts del sud i de Ponent, mentre que a la resta de Catalunya doncs, en general ha caigut 1-2 mil·límetres, fins i tot molts punts on només han caigut 4 gotes. Demà el temps continuarà força complicat. Al matí el cel estarà molt ennuvolat en general, especialment a l'oest i al sud del país. De fet, una nova línia de ruixats i de tempestes creuarà Catalunya d'oest a est, al matí afectant sobretot a les comarques del terç sud. Aquí les precipitacions aniran acompanyades de tempesta o també de calamarsa. La temperatura mínima serà una miqueta més baixa potser que la d'avui, però vaja, en general serà semblant. I atenció al vent de gregal que s'anirà intensificant a la costa i alterarà l'estat de la mar. De cara a la tarda, les precipitacions arribaran a les comarques de Girona. Aquí també podria caure alguna tempesta o calamarsada, i també cap al Pirineu, Prepirineu, altres punts de muntanya, sobretot cap al prelitoral, encara podríem tenir algun ruixat. La temperatura màxima serà semblant o una miqueta més baixa, ho notarem especialment cap a les comarques de Barcelona i de Girona, aquí baixarà una miqueta més, en canvi, cap a les comarques de Ponent encara alguna màxima podrà fregar els 30 graus. A la tarda, el vent de gregal s'intensificarà una miqueta, amb alguns cops forts a la costa, i atenció perquè hi ha un avís d'intensitat perquè demà al matí a les comarques del sud i a la tarda a l'Empordà, a la Selva i al Gironès aquestes precipitacions podrien ser intenses i superar-se els 20 mil·límetres en mitja hora. De cara als propers dies, divendres encara tindrem ruixats, sobretot al matí a les comarques de Girona, també a la tarda a punts de muntanya, sobretot de la meitat nord del país. Dissabte un temps més assolellat, tot i que a la tarda hi haurà alguns ruixats al Pirineu, i diumenge doncs, un temps de ple estiu amb molt de sol, alguns núvols a la tarda a punts de muntanya i amb temperatures en ascens que de fet diumenge seran de ple estiu. I de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.